Domínguez. Em reps? Et rebo, Jair. Aquí, Peyu. Repeteixo, aquí, Peyu, et rebo. Em rebeu, company? Perfectament, Neus. Et rebo, Jair. Aquí, Peyu. Aquí, Neus Rossell, ho rebo. Breiko, Johnny 5, en aquesta vall bona. El búnquer. ...1924, Omaha, Nebraska, Estats Units. Extra, extra! Bartomeu a la trena! Dame uno de esos, chico. En Marlon i la Dorothy Brando acaben de tenir un fill, en Marlon Jr. Ja tenen una nena de 3 anys que es diu Jocelyn. Ja tenen la parelleta, eh? Sí. Quina ràbia que fa la gent que diu això, tu. Sí. Què? Aneu a buscar la parelleta, eh? Parelleta de què? Parelleta de què, si són germans? Dius, en entorns monàrquics. Pot tenir certa lògica. Que aneu a buscar la parelleta. Ja ho veurem, ja perquè veurem, poder sí, ja poder sí, poder després, sí, a la llarga. Depèn de com vagi. Si s'entenen, noi, mira, tot bueno. Queda a casa. Ai, en fi. Bueno. No t'enfadis, Jair, perquè la història d'avui és maca, sí? Ja veuràs. Sí, vinga, no hi ha morts de tuberculosi, tenim una família feliç, els Brando són una família normal. El pare és fabricant de pesticides i la mare és actriu. La parelleta. La parelleta, eh? Aquests sí que són parelleta. La Dudy Brando és una dona empoderada. Va amb pantalons, fuma, condueix i dirigeix un teatre. Això pot semblar molt normal ara, però estem parlant dels anys 20 del segle passat. Que ja no m'ho sembla normal ara, tampoc. No? Que dirigeixi un teatre? Una dona. Li donguin la direcció d'un teatre. L'Institut del Teatre dirigia una dona fins fa no gaire. Sí, mira. Ah, no sé qui ho va ser. Vull dir... Els anys, tens raó, als anys 20, si una dona sortia de la cuina, ja se la mirava malament, eh? Sí, sí. A fregar! ¿Dónde vas? ¿Qué haces en el pasillo? ¿Qué haces fumando? ¿Cómo que conducir? És horrorós. Ara, això avui en dia hauries d'anar molt lluny per veure-ho, eh? Sí, senyor. El Baix Llobregat, com a mínim. Que no, que aquí a Osona també ho he vist jo, eh? No sí, anat, no, és veritat. No has anat tan lluny, arreu, eh? Tot arreu. Això passa tot arreu. El petit Marlon es retira més a la mare que al pare. És un nano inquiet. No té pensat dedicar-se a una vida grisa i avorrida com la del senyor dels pesticides. Que també déu-n'hi-do, eh? Sí. Deu arribar a casa que... Bueno, no se li costa cap mosca, eh? Tens aquest avantatge. És més, deuen caure mortes, no? Clar, s'acosta la mosca pum, i a 20 centímetres... Va, perfecte. Perquè... Va molt bé per les mosques, no va tan bé pels pulmons. No. Ja hem dit que en Marlon és un nano inquiet. Això pels pares és molt maco, però pels professors no ho és tant. En 2 anys ha de canviar 3 cops d'escola. L'expulsen per mal comportament. Ja hi som. Ja, això mal comportament ja m'ho conec. Si ets una mica mogut, ja diuen que es porta molt malament aquest nen, eh? Sí, sí, sí. Bueno, en aquest cas el fan fora per anar amb moto pel passadís. Aparta, tonto! Que arribo tard! Que arribo tard de dibuix! Deixa'm! Venga, amb una Harley! No, home, potser sí, si fos professor, sí que li fotria un... Fer-lo fora, no ho sé, però... Avisar els pares, no? Avisar els pares, trucar-los. Tu, que el nen ha arribat amb moto avui. Ah, no passa res, però és que té 8 anys i ha arribat amb moto a dins la classe, no? Val. Ja venim. Quan arriba a l'institut ja comença a comportar-se. Un dia de primavera, el director d'estudis el renya perquè ha fet tard. Li diu, has fet tard, Marlon. Quan sona la campana, ja heu d'estar asseguts al vostre lloc. Aquella mateixa nit en Marlon s'ho pren en sèrio i es lleva a les 3 de la matinada. Ostres, potser no calia tan aviat, no? Es lleva a les 3, puja al campanar, roba la campana, que devia pesar uns 50 quilos, fa un forat al pati i l'enterra. És mogut, el nen és mogut. El nen, noi, és creatiu, és té molta imaginació. Fa cada una... Doncs sí. Està clar que anar a classe i estudiar no és el que li demana el cos, amb en Marlon. Seguint els passos de la seva mare, s'apunta a classes de teatre i cant, i allà descobreix que això d'actuar se li dona bé. És un jove ben plantat i fort, amb una bona veu i una mirada encara pura i brillant. Troba feina d'actor
que no és una cosa fàcil a l'època, i en Marlon va alternant les classes d'interpretació amb feines de tot tipus. Fa de cambrer, cuiner, vigilant nocturn en una fàbrica, de lampista, llauner... Un bon dia li truquen per anar a arreglar un lavabo. No. Quan hi arriba, descobreix que és la casa de Tennessee Williams, el famós dramaturg. En Marlon li arregla el lavabo i marxa. Al cap de dos dies, es presenta al càsting per l'obra Un tramvia anomenat Desig, que dirigeix el mateix Williams que li ha arreglat el lavabo. En Marlon arriba fet una coca, com sempre, i en Tennessee Williams li diu: aquí no hi ha cap vàter espatllat, eh? I en Marlon respon: no vinc a arreglar res, jo vinc al càsting. Com t'has quedat? Marlon? Què pensaves que era llauner? En Marlon fa la prova i deixa estorat a tothom. El mateix Tennessee Williams reconeix que és la millor interpretació que ha vist en la seva vida. L'obra és un èxit a Broadway, on es representa 855 nits seguides. Jo no hi entenc de teatre. És molt, això, Peyu? No és tant com L'estranya pareja de Joan Pere i el Paco Morant, però déu-n'hi-do, és bastant. Està bastant. Bé, està bé. Està bé, està bé. Per ser Broadway està bé. Per ser... En Marlon, per la seva banda, segueix sent un home inquiet. Aprofita els temps morts per practicar boxa entre vestidors. Un dia li trenquen el nas i surt a actuar amb la cara feta una coca. Manu. Va, Marlon, sal ja. Però que el raja, mira com raja, que no pot sortir a fora. A la primera escena ja amb el nas rebentat. Això, jo conec un cas d'això, eh? Sí? No de nas, precisament, però rajant sang, sí. D'un canvi de vestuari ràpid fora de l'escenari. Sí. Pujada de cremallera i ai, ai la bossa. Ai. Surs amb aquella tensió, no? Home, quina, i tant. Quina interpretació avui. Quina interpretació, avui? No? Molt contingut, eh? Sí, collons, sí. M'acaba. Hòstia, i parlava alemany de cop, eh? Jesús! Se'l veia tens. Li diuen que vagi a l'hospital, però ell diu que ja hi anirà quan acabi la funció. Professional. Un professional, de cap a peus. Tot i el nas trencat i el seu comportament conflictiu, la crítica és unànime. Ha passat de ser un desconegut a ser el millor actor de Broadway. En Marlon Brando també és escollit per protagonitzar l'adaptació al cinema de l'obra. La seva entrada a Hollywood no pot ser millor. La pel·lícula és un èxit i ell es converteix en una estrella. Li plouen ofertes, una d'elles per protagonitzar La llei del silenci, on dona vida a l'estibador Terry Malloy. El dia de l'estrena, Brando aguanta 5 minuts i marxa del cinema perquè diu que no suporta veure's en pantalla. Diu que la seva actuació és pèssima. I aquell mateix any guanya l'Oscar al millor actor. No m'ha agradat gens. No m'ha agradat... Òscar. Ja no passa això. És un... No. Ara passa al revés. M'ha agradat molt. I no hi ha Òscar. No hi ha ni Òscar ni cap oferta més. En Brando és terriblement estricte amb les seves rutines d'actuació. Ha passat anys estudiant el mètode Stanislavski i creu que sempre hi ha marge de millora. Creu que l'única manera de ser actor és buscar el límit i patir cada vegada més. Bueno, el mètode Joan Oller. Sí, senyor. Sí, senyor. Patir cada vegada, és més aviat, el de patir cada vegada més és el mètode de les alumnes de Joan Oller, més que el seu. El seu caràcter temible fa estralls entre els seus companys de repartiment. Diu que necessita concentració en tot moment i prohibeix a la resta d'actors que parlin amb ell mentre està assajant. Això és que també em pipa una mica, si sí, estàs assajant... Tu tampoc deixes que parlin amb tu quan estàs assajant. Que ve gent a tocar els nassos, eh? Hòstia, si ve gent a tocar els nassos. I abans de sortir a actuar, que falta un minut perquè has de sortir a l'escenari, sí? I ve... Peyu, vine, que surt un moment, que hi ha una gent que es faran una foto... No, és que no hi ha temps físic, escolti, que d'aquí un minut he de ser aquí a l'escenari. Bueno. Digue-li a Marlon Brando, sí? Digue-li això. Un minut abans de sortir. Digue-li que es volen fer un selfie. Patapam! La seva reputació com a actor difícil creix cada dia que passa. Les llegendes sobre la seva mala llet s'expliquen per tot Hollywood. S'explica que en una escena que compartia amb Frank Sinatra a la pel·lícula Guys and Dolls, en Brando va fer emprenyar tant en Frank que aquest li va tirar una forquilla a la cara. Ostres. No se li ha clavat, però, perquè ha caigut a terra. Val. Una mica ha fet l'amago, sí. Aquell de clavar-se i després a terra. Una forquilla té mala llet, eh? I el Frank Sinatra, que se'l veu un tio tranquil, eh? Vull dir que per fer emprenyar el Frank Sinatra... Sí, és veritat. Que li va al cor com el Guillem Jornet, dona la sensació, no? Que és un tio... A més, Frank Sinatra és un tio... Aquella veu, però que dius... Aquest tio no té ni mitja hòstia, però clar, no el toquis, eh? No. El toquis. No el toquis, que té uns amics. Sí?
La seva fama com a actor problemàtic augmenta, però també ho fa la seva fortuna. El catxet d'en Marlon Brando s'ha disparat de tal manera que durant el rodatge del film Rebel·lió a bord, a Tahití, veu una illa i decideix comprar-la allà mateix. Quina illa més maca. M'agrada molt, guita. Compro. És bo, això m'agrada. És de milionari. De milionari. L'any 1972, Francis Ford Coppola el contracta per fer de Vito Corleone a la seva pel·lícula El Padrí. En Marlon diu... Qui més hi surt? I en Francis li explica que vol en Burt Reynolds per fer de Michael, de Miquel... Miquel? Miquel Corleone. Michael Corleone. En Marlon li diu que en Burt és un actor de merda i que si el contracta, ell se'n va. Bé. No, bé, vull dir, amb la veritat per davant. Sí. Perquè si no t'agrada actuar amb algú, és millor dir-ho abans. Perquè tu imagina't que en Joel Joan i en Jordi Sánchez no haguessin estat esbarallats. Durant... No, al principi de Plans Bruts. Ah. Que s'odiessin a mort, no? És que fareu la sèrie vosaltres dos. Clar, si tu calles... Si no hi ha el feeling... Si no hi ha feeling... No per es pot sort, fer. Per sort nostra hi havia feeling entre ells. Ah, em pensava que era entre nosaltres. Ah, no, entre sí, nosaltres sí, també. Fa un programa amb pellos. Però igualment... Odio a mort, però bueno, ho faré pels diners. Bueno, no s'ha de fer mai. Però a Catalunya això sempre va... Saps que no tardarà gaire a córrer el rumor de en Peyu i en Jair a la vida privada? No es traguen, eh? Fan allò perquè, mira, perquè els hi donen una milionada, però marxen d'allà... I ja està. I no, ja, no es no parlen... No es parla ni res que m'ho ha explicat la Neus. De gratis, eh? O sigui, així ja està. La Neus fotent maranya sense venir a cuento, eh? Sí. Dic, hòstia, noi, què Déu? Passa? Aquesta noia, ja et vaig dir que no l'havíem d'agafar. En Marlon acaba aconseguint un altre Òscar per la seva interpretació de Vito Corleone. El dia de la cerimònia no hi assisteix. És que si a mi mai em nominen els Òscars, Déu no ho vulgui... Sí? Crec que no hi aniré, però no sé, crec que no sabré què posar-me. No? And the Oscar goes to Peyo! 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 I arribo jo allà i faig el discurs en català, íntegrament. Et vens amb una samarreta d'aquelles que portes de tu, propaganda? De festa de la vaca, eh? I les espardenyes prenes de fang, que ningú entendrà res, tota la moqueta aquella. Tota plena de fang. Què és això? Però què ha passat per aquí? Qui ha cardat aquest merder? Bueno, tu... Merci, eh? Me'n vaig. T'imagines? Un discurs d'agraïment dels Oscars. Sí, bueno, merci, sí, eh? Me'n vaig, tu. Adéu, que va. Me'n vaig. Quina hora és ara a Manlleu? He d'anar a posar a menjar els gossos. Bé. És que, i el dia següent. El discurso de Peyu no dejó a nadie indiferente. El polèmico Peyu... En fi, ell no assisteix a la gala dels Oscars a recollir el premi, però en el seu lloc hi envia a una jove a recollir-lo i a llegir un manifest que condemna el tracte dels americans als nadius indis. O sigui, que en Marlon no va anar ni al pica-pica de després? No, que fan. No. I no només això. En Brando renegava fins a tal punt de Hollywood que es comenta que el primer Oscar el va perdre, el que li van donar, hòstia, sí. No sé on l'he posat, i el segon el feia servir per falcar una porta al lavabo de casa. Noi... Ostres. Més sobrat. Mira. Sí, que sobrat, sí. Bastant sobrat, sí. Tot i això, la seva carrera segueix imparable. Interpreta el coronel Kurtz a Apocalypse Now, fent un paper memorable. Com a llegenda vivent de Hollywood, demana salaris estratosfèrics. Per aparèixer 10 minuts a la pel·lícula Superman, va demanar 4 milions de dòlars. I els hi van pagar. Anava a dir per demanar, però no. No, els hi van pagar. Els hi van... 4 milions, 10 minuts. Està bé, no? O sigui, són 400.000 dòlars al minut? No ho he dit bé. Sí, ho he dit bé. 400.000 dòlars al minut. Són molts dòlars. Són molts. Més que en Cristiano Ronaldo, eh? Sí, cobra, sí, sí, sí. Com que en Marlon no era dels que acostuma a memoritzar textos, va fer que li enganxessin un pòstit amb el seu diàleg als bolquers del nen que feia de Superman petit. Sí, tu veus el Marlon Brando allà dient mira que maco, oita que s'ha fet aquest nen. I ho té tot apuntat allà als bolquers. I anar llegint. Anar llegint. 4 milions, eh? I no va tenir collons de prendre's un pòstit, eh? Ara que el va parir. Ah, no, si voleu que m'ho prengui de memòria, són 8 milions. No? Tinc molta feina, tinc molta feina. Els èxits a la pantalla, però, no es corresponen amb la seva vida privada. Divorciat 3 vegades i amb 11 fills repartits pel món... És normal que a vegades sorgeixin alguns problemes familiars. El pitjor passa l'any 1990. El fill de la seva filla, Cayenne, com el Porsche, sí. Apareix assassinat a casa d'en Marlon. El cas es converteix en un circ mediàtic.
Més encara quan es va saber que un dels sospitosos del crim era un dels fills d'un altre matrimoni de Marlon Brando que estava enamorat de la filla. Quin merder! Aleshores, en Marlon, què era, pare o sogre? O sigui, un fill de Marlon sí. està enamorat sí. de la filla de Marlon. De la filla de Marlon. No. Són germanastres només, sí. no? No passa res. No passa res, no, en principi no. En principi no ha de passar res. En Marlon s'acaba gastant 7 milions de dòlars en advocats per evitar que el seu fill, en Christian, que dels 11 fills, per qui serà l'assassí? En Christian. Ja es veu. En el menjador amb el candelabro. Intenta evitar que en Christian vagi a la presó, però tot i així hi acabarà passant 6 anys. Mentre està allà dins tancat, la filla, la Cayenne, es suïcida. Els problemes se li van acumulant a Marlon. A mitjans dels 90, la seva popularitat ha caigut en picat. Les males veus diuen que ha de... dilapidat, ara. He fet tres intents. No estàs acostumat a aquest verb, perquè tu no has dilapidat res en la teva vida. No, en principi no. Tota la fortuna en males inversions i en les múltiples batalles legals que té obertes i que pràcticament viu en la indigència. La seva assistència... Assistenta? Hòstia, estic fi, eh? Sí que necessita assistència, sí. Sí, sí. Legal. La seva assistenta... Que si poguéssim posar... La criada, cony, ja està. Es llegeix més fàcil. Que també és la seva amant i amb qui ha tingut un fill autista, li posa una demanda de 100 milions de dòlars. Però a en Brando ja no li ve d'aquí perquè en aquest moment ja deu 20 milions als seus advocats. Ostres! I jo pensava que li devia pasta en Cuevillas, però... Doncs... però això ja és gros, eh? Molt amic ha de ser l'advocat perquè puguis quedar a deure 20 milions de dòlars, no? Ja t'ho passaré, ja t'ho aniré pagant. T'ho aniré pagant. Això descompta'm un dia que li deixes 50 euros. Això descompta'm-ho del que et dec. No cal que m'ho tornis. En Marlon Brando, el que havia sigut l'estrella més brillant de Hollywood, s'està pagant a la seva mansió de Beverly Hills. La casa està buida per dins, perquè s'ho ha hagut de vendre tot per fer front als deutes. Sobreviu amb la pensió del sindicat d'autors i les poques feines que li ofereixen. Una d'aquestes, molt inesperada, és la que li proposen interpretar a un mossèn a la pel·lícula d'Scary Movie 2. Un mossèn a Scary Movie 2? Sí. La merda aquella dels germans Wayans? Els negres marihuaneros, aquells, amb tot el respecte, eh? Allà va acabant Marlon Brando. Els de la careta, no? Sí. Que maco, aquella sí. disfressa de carnaval, eh? Allò és preciós. És la disfressa... Vam acabar fars, eh? Hòstia, sí, vam acabar fars d'aquella careta. Doncs allà. Van a fer unes proves de càmera i quan el van veure els germans aquests, com es diuen? Els Wayans. Els Wayans, doncs van dir, escolta'm, parem-ho tot, que aquest senyor està molt cardat i ens interessa. En Marlon va amb una bombona d'oxigen i ha de parar de respirar entre paraula i paraula. No, parar de respirar, no, parar a respirar. Ah, a respirar. He dit la preposició malament. Para. Ha de parar a respirar. Tots coneixem aquest tipus de persona, eh? Sí. Josep! Sí, digue'm... Que escolta'm... No passa, estic perfectament, eh? Ostres, o sigui, pulmons cardats, no? Una mica. Això, sumat al fet que s'ha engreixat una mica i pesa 160 quilos, fa que a mig rodatge hagin de córrer cap a l'hospital. Finalment, l'1 de juliol del 2004, als 80 anys, mor el que és, segons la majoria dels crítics, el millor actor de tots els temps. Ostres, i el més gordo. I, però segurament. 160, eh? 80 anys, però, eh? 80 no està malament, eh? Home, collons. Llavors, no, és que has de mirar de menjar una mica més de quinoa i els àpats més equilibrats. Dóna-li quinoa en Marlon Brando. Sí, ja veuràs on te la cardes. Escolti, però que el Marlon Brando, vostè sap el que menjava i el que bevia? 80 anys, eh? M'atabali, sí. Escolti. Sí, no m'atabali amb la quinoa. No m'atabali, deixi menjar el que vulgui. Si em diu, si vostè menja quinoa, viurà 230 anys. Ah, bueno, parlem. Vale, però... Però és que Marlon Brando sense quinoa em va fer 80 i tu amb quinoa podem fer 67, eh? Vull dir que... Aquest és el problema. Hem de posar-ho en una balança, sí, llavors, no, que aviam què convé. La ciència, molts estudis i tal, però jo conec molts casos que els estudis es trenquen, eh? Es trenquen, per tot arreu. Des d'aquest programa s'està faltant el respecte a la quinoa d'una manera... Que no. Que ho seguirem fent fins que algú vingui amb un plat de quinoa deliciós i ens faci callar la boca. Ara. Però fins que no passi això, la quinoa és una merda. Jo conec. O sigui, l'empirisme em diu que jo conec sí. un senyor sí. alcohòlic de tota la vida sí? que es va morir amb 87 anys Bastants. I a dia d'avui sí? no conec ningú que hagi menjat quinoa tota la vida
i que hagi passat dels 50, perquè abans no existia la quinoa. Per tant, no està demostrat res encara. No està demostrat. De moment, l'alcohol va per davant de la quinoa. Sí, senyor. De moment et diuen què és més saludable, empíricament, l'alcohol. L'alcohol i l'arròs a la cubana. Que era el que s'havia quedat sempre en Pepito. Sempre en Pepito, arròs de la cubana. Era el més sa que menjava, perquè tot l'altre era fregit. Avui vaig... Avui fluixet, fot un arròs a la cubana i unes croquetes. Pepito i l'ampolla de vi, aquella que es fot de Valdepeñas. En fi, escolta, Marlon Brando, guiteu-lo. Aquí és quan estava primer. Quinoi, vaya pibón. Ei, guapo, eh? Fot aquesta mirada. Aquí ja li havien trencat el nas, em penso, eh? Podria ser, podria ser. Ha fet la tècnica que sabem fer tots els que no estem molt forts, de quan fas la pose, de ficar el braç per sota del bíceps i que sembla que cardis molta bola i és xitxa aplastada. És xitxa aplastada. Xitxa aplastada que té nom de plat peruà. Sí, senyor. Tomar un poco de xitxa aplastada? Home, dos. Xixa aplastada i una rosa a la cubana, també. Pel Pepito, pel Pepito. Bueno, públic del búnquer, Marlon Brando entra sí o no? No! Sí! Mira, entre tot aquest guirigall s'ha sentit una veu assenyada que ha dit sí, home, sí. Sí, home, sí. Escolta, per favor. Ah, no digueu bestieses. Sí, home, sí. Marlon Brando. Marlon Brando, per majoria absoluta, entra al búnquer. Un aplaudiment per ell, home. Bravo! Bé, Marlon, bé. Ai, a Neus Rossell, qui tens avui al búnquer de convidat? Doncs tenim gent de Rabós, de Castellbisbal, de Terrassa, de Bellpuig i de Roda de Ter. Mira. O de Ter, com ho dieu vosaltres? De Ter. Ho he hagut de pensar perquè no ho dic cada dia, tampoc. Roda de Ter. Sí. Mira, a Castellbisbal hi tenim en David. David. Que és estudiant a l'Institut del Teatre, no? Oi, no fotis! Sí. Quin curs passes? Bueno, ara estic fent segon. Segon. I quants cursos hi ha d'això? Musical. Hi ha 4. De musical? De musical! T'espero com t'agrada això. Ostres, David, que bé! Com en Marlon Brando, és que... No? Molt bé. Justament, ara a classe estem fent una escena, estem treballant una escena del tramvia. Mira, el tramvia, eh? Del tramvia, tu. No cantaràs, no? No passa de moda, eh? No cantaràs ara un moment aquí, no ens cantaràs res. Sí? Sí, de cantar puc cantar. Oh, Va, home, per favor, una miqueta. Aviam. Puc ser la pluja d'estiu, puc dibuixar-te un cel blau, puc ser un vaixell mar endins i navegar si s'escau. Seré allò que a tu et calgui per ser feliç. Puc fer-te llum a la nit perquè no et sentis mai sol i convertir en gran història un record qualsevol. Faré allò que a tu et calgui per ser feliç. Bravo! No sé si s'haurà sentit bé. Bravo! S'ha sentit perfecte. Perfecte. Sí. Meravellós. Molt bé. Perfecte. Què era? Del Rei León? De què era aquest tema? Era Puc ser-ho tot de Manu Guix. Puc ser-ho tot de Manu Guix. Manu Guix, Vaig dinar amb ell l'altre... Bueno, dinar al mateix restaurant, no amb ell. Val. En taules separades. Ens vam trobar aquí en un restaurant a Vic, el Manu. Bé. Escolta'm, i tu has tingut el Joan Oller de professor? Només per curiositat, eh? No, però sí que conec gent que l'ha tingut, i perquè ha estat molts anys, malauradament, i, bueno... També he estat a totes les vagues que s'han fet... I ara també s'apropa el Dia Mundial del Teatre, que serà important, també. Serà un dia de reivindicació. Hauríem d'analitzar aquest bueno que ha dit ell, eh? Sí, que diu moltes coses, eh? Sí, diu tot, ho diu tot. Jo sí que tinc amics que l'han tingut i bueno. Bueno. Aquest bueno també diu que tinc professors de baixa per la situació, vull dir que està tot el tema una mica revoltat. Què dius ara? Professors de baixa? Sí. De baixa ens han agafat la baixa per nervis. Exacte, o de malestar, més potser psicològicament no. Tot és presumptament sempre. Sí, clar. Bueno, és que només ha dit bueno, eh? Ah, sí. Només ha dit bueno. Però és que tal com ha dit el bueno, crec que si no diu presumptament, pot ser delicte, eh? Bueno, es que el señor este dijo bueno, es que de una manera que daba a entender que... No interprete que no és un ningú juez. Exacte, vostè. Que ja interpreta el David. Bueno, gràcies, David, per aquesta generositat aquí i compartir la música. Quin bon rotllo, eh? El musical té allò que... Digues. A mi, amb tots els respectes, David, el musical no és un gènere que m'entusiasmi. No t'entusiasma. Ja ho he explicat alguna vegada. Però, per
exemple, sentir el David m'ha transportat un bon ronisme, una pau. Bon ronisme. És veritat, és veritat. Vas criticar molt fort, el musical, tu. Hem de lluitar perquè el musical agradi. El musical agradarà sempre. Agradarà sempre. Això no has de patir. Sí, home, sí. Has de patir. El que has de lluitar és per aquelles obres de teatre de dues persones que fan el llentiol. Allò, noi, li hem de donar una mica de canxa. Ànims. Ànims a tots els actors, actrius, cantants, cantantes, ballarins, ballarines. Exacte. Bé, doncs, gent de Rabós, de Castellbisbal, de Terrassa, però malauradament no ha vingut ningú de Madrid. Si vols venir de públic, envia un correu a albunker@catradio.cat. Ai, Madrid. Ai, Madrid. Madrid. Ja el coneixeu, no? Una Madrid, mica? Sí? Ai, sí, massa, més del compte. Més del que voldria. Madrid és la capital d'Espanya. I de Catalunya. La capital és la capital de Catalunya, sí. Home, si tu has de demanar permís d'algú, te l'has de demanar a Madrid. Sí, sempre. I és una ciutat de la Comunitat de Madrid, evidentment. Té 3.334.700 habitants. Comptat, aquests de 2020, els va comptar? Sí. Molt bé, no mira. No tenien res més a fer. És la ciutat més poblada d'Espanya. Bueno, és que hi ha hagut una mica de, saps? Hi ha hagut una variació en els números d'habitants a Madrid, sí. Sobretot. Per això sí, han comptat sí, aquest any. Exacte. Sí, ja és diferent si els comptes dilluns que si els comptes dissabte. Sí, sí, sí. Dilluns n'hi ha menys perquè venim del cap de setmana. Endavant, endavant. Però encara continua sent la ciutat més poblada d'Espanya i de la península Ibèrica, eh? Fixa't. Ah, i escolteu que Barcelona està enxubats tots. Seria molt raro que ho fos d'Espanya i no de la península Ibèrica, perquè voldria dir que a Portugal hi ha una pedazo ciutat. Que t'hi cagues, eh? Cagues. O Andorra. Ah, mira. Andorra encara és península Ibèrica? Perquè està molt al límit, no?, de la península. Molt bona pregunta, Peyu. Sí, home, sí que és península. Si tu vas a Andorra. Sí. Andorra és un país de la península Ibèrica. Et diran, què flipes? Molt estrany. Molt estrany. Però bueno, el Rosselló bé que ho és, no? Sí, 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 sí. No cal que expliqui gaire coses de Madrid, perquè en principi tothom la coneix molt, ja que se'n parla molt sovint. Doncs vinga, fins aquí la secció. Vinga, va. Com que ho sabeu tot, mira, he decidit dir-vos coses que no sabeu poder. Què? Endavant. Coses que no sabem de Madrid. Sí, que no sabem de Madrid. No sé, ho provaré. Aviam. A Madrid hi ha la residència de Calderón de la Barca i és la casa més estreta de la ciutat. Ho sabíeu, mira. Això? No. Jo tampoc. És la casa més estreta. Sí, però... estic molt contenta amb això. Home, ja ha de ser estreta, eh? Perquè... Sí. A València hi ha una casa molt estreta, que la vaig veure jo una vegada. Ah, d'acord. És la informació que us puc aportar. Després va dient de mi, eh? I què, un llit de 2 metres? No. No sé com està fet, però... S'ha de ser solter, eh? Des de fora, complicat. Ostres. També hi ha restes del mur de Berlín que es troben al Parc de Berlín. Mira, molt maco. Això? Poc ho No. Ah. Que no sigui per algun tipus d'amistat, en alguna època, no sé. No sé. I els diumenges hi ha un mercat anomenat Rastro, que és molt, molt famós, es veu, sí, perquè sí. Allà... bueno, el mercat meu, eh? Perquè per allà on es fa hi havia diversos escorxadors i era molt típic veure rastres de sang pels carrers. Ah, correcte. Ve d'això. O d'algú que te li havien fotut un navajasso, també, si sigui en Madrid i aquell barri. I una altra cosa que sé és que l'estació de metro de Tirso, de Molina, està construïda sobre monjos morts. Mira. Que es va que hi havia un cementiri. De monjos. Val, no físicament sobre monjos morts. No fan de fonament. Bueno, sí, una mica de pasta una mica de monjo. Una mica de ferro, monjo, i aguanta això. Però sí, em va sobtar. Bueno. Dit això, vull donar una molt bona notícia a la gent que ja teniu una edat. Gent de 50 cap amunt, no? Ah, sí. No, aquí al programa no hi ha ningú de 50 cap amunt. De 50 cap amunt no hi ha ningú. No, però la gent que ens escolta potser sí. Ah, sí. Sí, home, només faltaria. Sí, no pot dir que aquí, tenir aquí una edat, tenir una edat no vol dir que hagueu de ser enviats al geriàtric tots, no. Perquè és que això de tenir una edat... Bueno. Bé, doncs la notícia va per ells i també per aquesta gent que s'aferra al passat i que no hi ha manera de desencallar-los. Sabeu aquella gent que... Jo en tinc a l'escola, tinc gent encallada al passat, que tu quan fas avaluacions... dius, i la Maria com va? Ai, la Maria és ben igual que la seva germana, la Sandra, que feia allò, que feia... I tu no saps qui és la Sandra i t'importa poc? Sí. Doncs aquesta gent que està aferrada al passat, sí, és estaran veritat. Contents també per aquesta notícia. Que si aneu a Madrid i voleu anar al cinema, sí. Doncs penseu-vos abans, perquè hi ha més cinemes aquí, però de totes maneres, si us fa gràcia aquesta comunió de conceptes, Madrid i cinema, podeu anar a l'Artístic Metropol, on s'us permetrà pagar l'entrada amb pessetes. Home! Oh! Home!
Sí, ostres, sí. Però preu d'ara o preu de quan es pagaven pessetes? No, que preu d'ara. Jo anava al cine per 100 pessetes, eh? Pues ara et quedaran 1.000 peles, com a mínim. Peles, és veritat que es deia. Sí, home, clar que es deia peles. 1.000 peles, nano. Encara tinc algun bitllet per casa. Esteve, dona-li 1.000 peles al nen, que és el seu aniversari. Hosti, tu, i amb 1.000 peles passaves dos anys. Un Déu, 1.000 peles. Mare de Déu, sí, clar, l'entrada al cine eren 100, si anaves al dia de l'espectador. Un rellant de pel·lícules. Sí, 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 sí. Això sí, ho heu de fer ja, eh? Perquè el 31 de març ja s'acaba l'oferta. Ostres, res, mira, 8 mira, dies. No, ja, mira, ja surto corrent. Pessetes, ja tu, anar cap a Madrid en el cine. Que segur que et surt a compte. Segur! No? Donar-vos aquesta notícia ara, em sap greu, perquè amb el confinament perimetral no hi podeu anar, però bueno, va com va. Ja estic visualitzant en Josep Maria amb les 500 pessetes, plorant, amb llàgrimes als ulls. Oh! Una moneda de 500 pessetes. Es veu que també deixen pagar amb euros i targetes bancàries. Bueno, és un detall. No, dic, és un detall. Doncs mira, ja tenen més oferta que alguns pagesos que vaig a comprar jo a la cibada. El fet és que a finals de setembre del 2020 les pessetes havien de sortir de circulació, però encara hi ha un total de 1.599 milions d'euros. Hòstia de Déu! Amb monedes... Està tot en butxaques d'americanes de casaments, això, sí, eh? Sí, i els sofàs. I els sofàs allà sota, clar, amb el mando. Sí, sí, així doncs el govern va decidir canviar la data i posar com a límit el 30 de juny per poder canviar aquesta milionada de pessetes a euros. El 30 de juny d'aquest any? Sí. Però... I llavors ja s'acaba, perquè ja han donat més pròrrogues que el concert de Sopa de Cabra. Aquesta notícia surt cada any. Cada any. Aquest any és l'últim any per tornar pessetes. Però què passa? Que els va molt malament en el banc? Què passa amb la gent que té tants diners? Que això no està enlloc, això s'ha perdut. Això es combrant. Aquella moneda de 50 pessetes es combrant que no la veus cap a la paperera. Ja no l'has vist més, fora. Jo crec que hi ha algú que té un palet o tres o quatre en un magatzem amb bitllets de pesseta. Sí. I el dia que si els va descanviar... Bueno, clar, és que no els pot descanviar perquè igual li fan alguna pregunta. Ah! A ver, Juan Carlos. A bueno, ver, va, a ver, anem a... ¿Esto de dónde anem sale? A regalar esto alguna cosa. ¿Esto con tu cara de dónde sale? Es mío, que salgo yo. Salgo yo, es mío. Papeles del trabajo. Anem a regalar alguna cosa a la gent que ens acompanya virtualment avui al búnquer. Tenim per ells un magnífic joc de taula en català de Debir... Quin és? El Silk. Ei, el de les cabretes. El de les orugues, sí senyor. Oh, eh? Has de fer unes plantacions de marihuana. Serà greu, eh? I per acompanyar el joc de taula, com sempre, la magnífica salsa de calçots de Conserves Ferrer. Bé. Per qui serà això, Jair? Ja ho tenim aquí, per qui encerti la cançó que tocarà la Neus. Què? Tararara. La sabeu, una? Home! I want to break free. Oh! Molt bé. I want to break free el David de Castellbisbal, que a més clar, és que estudia musical. Per això ho ha sabut de seguida. Doncs per ell, el joc de taula i la salsa de calçots. Un aplaudiment pel David. Bravo, i per la Neus. David. Bravo, Neus! Vols venir de públic? Envia un correu a albunker@catradio.cat. El Búnker. Això és El Búnker. Hola, gent del búnquer. A veure, sóc en Marc de Girona. Que quan trec la gossa a passejar, doncs m'he donat compte de que no trepitja mai una merda. Aquestes merdes que la gent guarra que treu el seu gos no recull. I és clar, sempre les trepitgem nosaltres. I dic jo, no podríeu fer una crida, vosaltres que aneu tanta audiència, una crida a veure si algú pot fer una app que els gossos no trepitgen les caques. Doncs una app perquè nosaltres no les trepitgem. Podria ser possible, això? Merci. Ostres, com es fa, això, no? Home, doncs cada persona que se la trobi... No? Geolocalitzar-la. Aquí. Aquí hi ha una caca, però no és tan precís el satèl·lit, eh? No. A 25 metres. Clar. Aquelles ubicacions de Google Maps que posa compartir ubicació con una precisió de
450 metres. Ah, home, precisió, precisió. Però t'has d'esperar, ho saps, eh? Si despedes va baixant, eh? Sí, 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 t'has d'esperar. Ah, sí, vaig descobrir això. Perquè hi ha un senyor al satèl·lit que et busca. Sí, fa així, va fent... Anem, perquè justo. Ara, ja ho tenim, ja ho tenim. Amb un saler. Amb un saler. Ostres, tu... És curiós que el gos no toqui caques tinguent quatre potes. Que és més difícil de controlar. Però està més brot del terra. Clar, clar. I si veu més, vols dir. Clar. Fixa't, si tu caminessis de quatre grapes pel carrer, segurament no trepitjaries cap merda. Ja, però no? Genolls, que diria més. Perquè estàs... a més, el gos no ha de fer res més. Sou vosaltres que aneu inconscients fent 300 coses alhora, pensant en el cas d'anar a comprar, mirant el mòbil, escoltant música, com no vos trepitjar una merda. És que el raro és que no us atropellin amb cotxe. Això és el raro. Que també passa. Que també passa. El problema de les caques de gos no és res que puguem solucionar amb una app. És que la gent és molt guarra. O sigui, sí. Si no has d'acollir la caca del gos, per què tens un gos? També és perquè hi ha una pressa excessiva. Jo crec que hi hauria una solució, sí. Perquè la caca seca es retira perfectament. Llavors, hauríem d'establir i deixar un marge. Deixeu que els gossos caguin al carrer, tu te'n recordes d'on ha cagat... Li poses una bandereta. La bandereta, aquesta és meva. Posa't, Jair, Peyu, ja Neus, tal, de cadascú el seu gos. Te la poses tu. I al cap de 7 dies, perquè el que fa mandra és recollir un calent, allò. Perquè tots sabem que aquell plàstic no deixa passar la merda, però la temperatura sí. I si el gos ha sopat durum... Doncs... I amb serradures, no es fa? Com el vòmit? Sí. No seca? No, però no surts a passejar el gos amb serradures. Bueno, però l'altra opció seria això. A no ser que siguis un fuster excèntric. Tampoc que tenen les butxaques per a les serradures, que sempre les tenen per a les serradures. Sempre. Veus un fuster que va comprar el pa, i un en 20, i treu monedes i serradures allà sobre el taulell. Té maca. Però, Peyu, tampoc vas amb una bandereta amb el teu nom. No, vull dir, posats, no, no, doncs, podria ja establir. Podem especular molt fort. Vale. Serradures... Jo faria la combinació de les coses. Sí. És, tu portes una mica de serradures i una bandereta amb el teu nom. Bé. El gos caga, tires quatre serradures i la bandereta, d'aquí una setmana torno a passar i ho recullo, que ja serà sec i no em brotarà. Fantàstic, tot. Perquè jo he vist gent que intenta netejar i fa un estropici que era molt millor que no hagués tocat res. Sí. Deixi la merda aquí on està, perquè han brotat tota la vorera, escolti. Quiet. Sí, estem en un període històric estrany, on... Hem destruït tant el planeta que hem de recollir la caca dels gossos, que en cap període històric de la humanitat no havia passat. No, Juli Cèsar no collia la caca del seu gos. No fa cap pinta, no. Però és que ni els seus esclaus. Tu veies un esclau romà recollint una caca del gos, però què fas, guarro? Què fas? Està loco, el loco. Ejecuten-lo. Però que acaben diferent també abans, perquè no menjaven pins, ho entenc. Ni durums, en principi. No. Feia pudor igual la caca, però... Hola, aquesta és una autonota de veu. Treure el periquito, comprar estèvia, canviar l'aigua a la iaia. Dit això, em sap greu informar-vos que el 6 de maig del 2022 morirem tots. L'asteroide 2009 JF1 impactarà en un lloc indeterminat de la Terra, que veient la sort històrica dels pobles només pot ser a Jerusalem o a la plana de Lleida. Per mi, no us preocupeu. Jo fotré el camp, m'he comprat una nau Orion 5 amb Ciritione i Alabalunes. Estem pagant la tercera lletra. El problema és que la meva dona té faltes i se'ns planteja un dubte. Es pot parir a l'espai? Mare de Déu. Dins de les poblacions dissortades de Catalunya s'ha descuidat Tarragona. Jo crec que si cau, pot ser que caigui a Tarragona, exploti la petroquímica i de retruc es carregui Lleida. Això pots passar. Però no cal que caigui a Lleida directament. Sort que hi havia una pregunta al final. Sí, perquè era com molt... No, em sona d'especular envers aquest tema. No vam comentar una vegada, hi ha un naixement a l'espai, que jo vaig parlar de que, bueno, que el nen quedaria com un globus del Viena, diguéssim, amb el cordó umbilical. Ah, és veritat. Correcte. Correcte. Aquesta pregunta l'hem respost ja. Ja està resposta. Recupera el programa, busca'l. Entre els 117 programes que hi ha penjats al podcast, busca'l. Paraula clau, parir a l'espai, i ho trobaràs. Ho trobaràs ràpid. Sí, m'ha inquietat de la llista de la compra que s'ha fet aquest senyor, hi havia estèvia. Sí. Rere la quinoa és una de les coses que més ràbia ens fan en aquest programa. Sí, comencem. L'Alba de Terrassa té una pregunta. Sí, bona nit. La meva pregunta va amb una miqueta de context, diguem-ne, perquè així
No vols dir que ens quedaràs un rotllo bastant llarg, diguéssim. Bueno, jo ensenyo anglès en una acadèmia i mateix ensenyo a adolescents. Bueno, perquè els nens, entre altres coses, els nens més petits em fan una mica de por. I us explicaré per què. Un dia estàvem a classe i, bueno, a vegades fem classes asseguts a la taula i a vegades fem jocs, ens asseiem, ara ja no es pot asseure's al terra perquè Covid i coses. Què dius ara? Espera, vull parar això un moment. Jo us faig seure. No es pot seure a terra, perquè... No ens deixen seure al terra, els pares es queixen. A les acadèmies, sobretot, sí. Però que hi ha un estudi científic que diu que hi ha més Covid a terra que a la cadira, o no? A mi només m'han dit no poden seure al terra i... Vale. Jo ja no els deixo seure al terra. Des d'aquí, no toqueu al terra, que hi ha més Covid que a les cadires. Consell de Generalitat de Catalunya. Endavant. Bé, doncs, un dia estàvem jugant a jocs de cartes, ensenyant anglès, però a vegades fan servir cartes per a practicar vocabulari, i una nena que devia tenir 7 o 8 anys es va acostar a mi. Tota aquesta conversa que de la que parlaré va passar en anglès, perquè aquesta nena parlava molt bé. Tranquil·la, que t'entenem tots perfectament. Em va dir, literalment, m'agrades perquè ets com una piruleta. I clar, jo em vaig quedar una miqueta així parada dient, no sé a què ve això, elabora, perquè no ho entenc molt bé. I després va continuar dient, sí, ets com una piruleta, m'agradaria menjar-te i llepar-te sencera. I clar, jo em vaig quedar bastant esgarrifada. Quants anys, això? Quants anys? Jo crec que de tenir 7 o 8, era de tercera primària o una cosa així. Llavors la meva pregunta va per aquí. Quina és la cosa més esgarrifosa, més bizarra o més surrealista que us ha deixat anar mai un nen? Doncs mira... O una nena. Has fet bé de concretar amb un nen, perquè si no, la Neus m'ha ensenyat una llista de missatges privats d'Instagram procedents de mascles diversos, que fa bastant riure. Una edat un pèl més avançada. Sí. Una edat una mica més avançada, però, sí. Però jo crec que podries compartir, Neus, amb nosaltres. Ostres, és que si llegeix tots els missatges privats d'Instagram que li arriben... Tanquen el programa. Sí, sí, sí. I tanquen gent que li ha enviat missatges d'Instagram. Tanquen gent, perquè, nois, jo no sé com està del cap. No som conscients dels missatges que reben les dones. Sí, sí, fins sí, que sí. No els llegeixes. Per això vull compartir-ho. Què és aquest infern? Jo, per això us ho comparteixo. Jo, el de la Neus m'ha obert un... T'ha frepat. Bueno, m'ha descobert un camp que no coneixia, perquè sí. Jo, si una cosa tinc, és que... en les meves incipients relacions adolescents era molt primirat en l'extrem màxim de no arribar a parlar mai amb una persona. Mirada pura de dir, saps què, no la molestis, deixa-ho estar. Ara aniràs allà, li explicaràs, deixem-ho estar. Això és que m'agrada molt, estic molt enamorat, sí, però... Saps què? Deixa-ho estar. Ara ja no baixi. No, perquè ja no s'enfadarà, no li agrada... Bueno, doncs... Això ha canviat fins a tal extrem... Que t'acaben dient... Sisplau, si pots compartir aquell verb que vam descobrir ahir en privat... Et nyanyo sencera. Del verb nyanyar. Et nyanyo sencera i et llepo dels peus cap amunt... No, fins al primer orifici. Fins quin sigui el primer orifici que trobi. El primer que trobi, Si fa des de dalt, podria ser l'orella. Si troba una... Però clar, és inquietant, perquè si va despistat pot arribar al nas i comença a llepar el nas. Per això... Una mica estrany. Sí. Sí, o una artroscòpia. Imagina't que la Neus està operada al genoll. Ai, què és, què és gent, això? Hi ha gent per tot. Què és això tan fred? Yep. És titani. És titani, nano. És titani, company. No. Que bé. Ostres, doncs a mi no m'han dit res per l'estil. No, a mi els nens no em diuen... A veure, que, com una piruleta, no. No. Com es diu piruleta en anglès? És veritat, candy? Like a pirulet. Lollipop. I like. No, hi havia una cançó d'en 50 Cent... que es deia Candy Shop. Sí. I el Take You to the Candy Shop deia, et portaré a la botiga d'allò i et deixaré provar la meva piruleta. Oh, que maco. I era molt maco, però i tots els nens petits cantant. Cantant això. I jo pensava, nanos... Sí, bueno, perdona, hi ha coses molt més explícites. Don Federi. És aquesta? Mira que ràpids. Els nens cantaven això. Pel ritme de la cançó ja saps que no està parlant de piruletes. No. Eh?
Ja, es podia intuir alguna cosa, però... Hi havia alguna cosa que feia sospitar. Els nens canten en anglès i no saben què fan, ja ho entenc, sí. Però n'hi ha que van cantant en castellà. Sí. Don Federico mató a su mujer... Saps el gest? La hizo picadillo y la puso a cocer. Bueno, i això es feia... Bueno. I jo l'he cantat, aquesta cançó. Sí, bueno. Sí, sí. I vas cantant tan alegrement, Jo l'he cantada i ballada, fins i tot. A la discoteca. El búnquer. Ei, hola. Ja havia fet una primera pregunta que resulta que no us heu dignat a posar mai. Gràcies. Doncs aquí us en faig una altra, que aquesta m'agradaria bastant que la contestéssiu perquè necessito la vostra ajuda o la d'algú. Bé, jo soc profe de violí i el violí és un instrument prou difícil, no ho negarem, i els nens sempre tenen excuses, nens i nenes, perdó. Sempre tenen alguna excusa. Ai, és que això no em surt perquè no sé què. Ara em passa això. Bé, són excuses que hem posat tota la vida. Però ara s'afegeix una de nova, la mascareta. Perquè, clar, és prou complicat agafar el violí, que ara a sobre bé, s'afegeix l'element de la mascareta, que evidentment rellisca. És que per molt que sàpigues tocar el violí, és una merda tocar amb mascareta. I clar, ara l'excusa sempre és, ai, és que la mascareta, ai, és que la mascareta, o és que la mascareta se'm puja massa i em tapa els ulls. I és que és una excusa que jo no els hi puc dir que no. És veritat. Però clar, cada setmana és el mateix, l'excusa de la mascareta. Jo crec que s'ha entès, ja, el podríem dir. La pregunta. Què els hi haig de dir quan em posen aquesta excusa? Vale. No ho sé. Gràcies, vinga, adéu. A veure, primer, d'entrada. Si vols que posem les teves notes de veu, doncs no les gravis a dins d'un motor d'un Boeing 747. Això és el primer. Això és el primer. Perquè què cony era aquest soroll? Que estaves aterrant a Mart. Home. Què estava? I a més toca el violí. Vull dir que és molt estrany la combinació. No he vist cap Correcte. Instrument que soni així. No era una mena de digeridor d'aquells infinit que no acabava de baixar mai. Ostres, si et faria impressió, eh? Molta gent m'he donat que ens escolta, no sé si és l'efecte de la Neus, ens escolten molts músics, no? Molta efecte gent Neus. Que... Si és l'efecte Neus, no en tinguis cap dubte, perquè si és per tu i per mi, no. Bueno, músics, si és pel piano no. També, aquest piano. Bueno. Està bé aquest piano, Neus. Molt. Està bé. No queixis del piano. Què passa? Rellisca amb la mascareta? Home, clar, mira, perquè l'altre dia en parlàvem, de fet, no? Si vas amb el cap una mica tort, clar, sí. La mascareta, no sé què, suposo que deu relliscar i deu ser... Però per què has de portar la mascareta per tocar el violí? Bueno, perquè l'has de portar sempre. No, sempre no. No? Què? Quan fas art, no? Els actors en una obra de teatre, jo faig obres de teatre i estic sense mascareta. I però tu vas tens gent on... per davant? Collons, al públic, si no estaria fent el gilipoll en el però teatre. No, però clar, si tu estàs fent classe has de portar mascareta, tu clar. I l'una sempre. Sigui sempre. Encara que sigui classe... Encara que sigui de flauta. Sí, home, flauta... Vale. Més, vull dir, és un desastre. Tuixer. No, sí, l'has de posar en el cul de la flauta. Perquè el vent va per allà. Vale. Podries fer flauta travessera, sí que es pot, perquè pots entrar-la pel costat de la mascareta. Exacte. Clar, però sempre has de fer un do, no? Vull dir, en el cas de la flauta de bec has de fer el do perquè si aixeques un dit surt, ja surt l'aire. Surt Covid per allà. Tot estona el do. No passa res. Tot estona el do. Ja està. No queda contestat. No queda contestat. No, ho sentim molt, però la professora de violí. Però... El tema de les excuses dels nens sí que és bueno, perquè a tu et passa, no?, amb l'Arlet, que sempre diu moltes excuses. Ah, no, la meva filla ha heredat una cosa de mi, que és que sempre vol tenir raó. Clar, i llavors és... Per què has trencat això? No, perquè pensava que volia fer, sí. Ho volia deixar. Però no al final... Jo en tinc un que un nen que ha repetit, i un dia el van fer enfadar i és que clar, és que com que sóc el més petit sempre, i dic, ja, digues que ja no val aquesta excusa, perquè has repetit i ja ets el més gran, vull dir, no sé. Vull dir, ojo amb les excuses, tinc clar, un compte. Caduquen. L'Ivan de Terrassa té una pregunta. Ivan de Terrassa. Una pregunta. Hi ha molts animals que ens els mengem, com per exemple, no sé, el conill, que hi ha altres llocs del món que és impensable menjar-se un conill, mm-hmm. I hi ha altres animals doncs, que en teoria no te'ls menjaries com el cargol, però que són deliciosos, són boníssims els cargols. Bueno. Llavors jo em preguntava quin animal que no sigui gaire comú menjar-se'l us faria gràcia tastar-lo, per veure com és. Ah, mira. A mi personalment em fa certa gràcia el koala. Dóna-li com regust d'eucaliptus,
No ho sé. Mira, sí, mira. Saps que anava a dir koala, jo també? Bueno, perquè no fa pinta de tenir la carn dura com un porc senglar, ara, perquè no se'l veu un animal molt fibrat, no? No té pinta de rebentar-te de cops de puny, no. Un koala? Ostres, koala. No, en canvi, vaig menjar cangur i... I què? Com el pollastre? No, és més dur. Més dur? Més dur. Perquè està massa fibrats. Animals fibrats? No és recomanable. Mengeu-vos un koala o un peresós? Clar, heu de buscar coses que tendeixin a l'obesitat, diguéssim. El porc quiet allà a la granja que va fent greix, llavors és lo bo, diguéssim. Sí. Per tant, un animal... Un hipopòtam, potser. Un hipopòtam? No? Hosti, que ben parit menjar-se un hipopòtam, eh? Sí. Ha de ser bo. Sí. I dona per menjar un rato, sí. Bueno, vull dir que tens... Sí, hi ha carn, eh? Hi ha carn. Aquí matem hipopòtam un cop l'any. Matem un hipopòtam allà a casa. Doncs no ha de ser fàcil, eh? Perquè tenen, es veu que tenen una mala llet. Bueno, i aquella boca s'obre molt, eh? I allò tanca amb una força tremenda. Sí. No, vaig llegir una notícia que s'havia menjat un enano de circo, eh? Estaven fent un número de saltar i va caure, el tio va obrir la boca i va. I cap a dins. Adéu, vinga. M'agrada molt dels hipopòtams, allò que fan que caguen i hi ha aquells peixos que es mengen la merda. No ho heu vist mai, sí? Un documental del National Geographic. Ells estan allà quiets i llavors van fent caca dins l'aigua i ja venen uns peixos i li van llepant el cul. Taca, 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 taca. De la brigada. Sí. I, venen, no i no queda brut. Veus tants problemes que teníem amb les caques de gos? Que ha de fer... Posa aquests peixos, posa peixos allà. Clar. Posa peixos a la vorera. Ja ho farà la de col·laures. A veure què mengen. Doncs hipopòtam. Jo hipopòtam. Hipopòtam. Jair, koala, hipopòtam. Ah, no, hipopòtam. Jo no menjaré, no menjo cargols, no menjo res perquè em fan angonieta. No, no menges bueno, animals? Però pollastre sí que en menges, no? Si està camuflat i arrebossat, sí. Sí? Bueno, o sigui, I cocodril? No, però ha de ser que no es vegi. Vedella? Una hamburguesa de vedella? Però aviam, que no es vegi. Depèn de l'hamburguesa, sí. O sigui, és la forma que em fa... Ah, tu el que no et menges és una vaca sencera en un plat. Amb ulls i cara. O sigui, tu el cap de xai no te'l menjaries pas. No, però és que xai ja té el nom de xai i no vull. O sigui, quan dius llom... Dius llom i dius a seca. No saps que és un porc. Exacte. Mare de Déu. Mira, sort que ha arribat una notícia d'última hora. Verge santa, va, tira. A veure. Atenció, perquè tenim una actualització de marcador. Sí. Sabem que estàveu amb una orella posada al partit de Copa del Rei de tornada del Barça-Sevilla. Doncs per tots els culers pessimistes que heu abandonat el partit quan han pitat un penal a favor del Sevilla, sí, heu de saber que Ter Stegen ha parat el penal. Oh! Piqué ha empatat el partit rematant de cap al minut 93. Oh! Això ha forçat la pròrroga i el Barça ha aconseguit marcar un altre gol que el classifica per la final de la Copa del Rei. Ostres, ja tocava una alegria a Can Barça. Ara esperar a veure qui guanya les eleccions. Quan són les eleccions del Barça? Crec que el mes que ve o l'altre, o l'any que ve, no ho sé. Qui creus que guanyarà, la Porta? Sí? Jo diria que sí, no? Però falta tant que fa de mal dir. No vull mullar-me. Ja ho veurem. En fi, nosaltres ho deixem aquí i tornem, com sempre, a les 10 al Búnquer, a Catalunya Ràdio. Adéu-siau! Ningú no sap on és el Búnquer, però tothom sap on el pot escoltar. Cada dia a les 10 de la nit a Catalunya Ràdio i a YouTube.